Bona tarda, benvingudes, benvinguts a la Fundació Catalana per la Recerca. Avui parlarem de ciència, o més concretament de les diverses propostes de política científica que hi ha sobre la taula, un tema cabdal pel nostre país i que no sempre té l'espai que mereix en els programes electorals. Abans de començar, però, li donaré la paraula a en Jaume Estruch, secretari del C4, del Consell Català de Comunicació Científica i coorganitzador amb la nostra fundació i amb la CCC d'aquest debat d'avui. Jaume, quan vulguis. Moltes gràcies. Bé, benvinguts, moltes gràcies per haver vingut, per la vostra assistència i per la vostra participació, que espero que sigui molt activa perquè finalment els ciutadans haurien de ser els protagonistes d'aquest debat. Vull agrair a les entitats organitzadores, a la CCC, a la Junta Directiva de l'Associació Catalana de Comunicació Científica i del Consell Català de Comunicació de la Ciència, perquè sense ells, sense el seu esforç, aquest debat no hauria sigut possible. Vull agrair als representants de les opcions polítiques de les llistes que han respost positivament a la nostra invitació i s'han ofert per explicar les seves opcions de política científica dintre dels programes electorals i, evidentment, vull agrair a la Fundació Catalana per la Recerca perquè sense la seva col·laboració no hauria sigut possible i per acollir-nos a les seves instal·lacions. Aquest és un debat que no és excepcional. És un debat que s'ha fet pràcticament sense excepció des que es van començar a fer les eleccions al Parlament de Catalunya. I bé organitzat per la CCC, bé organitzat pel C4 i a vegades pels dos, com és en aquesta vegada, sumant forces perquè malgrat les dificultats i malgrat l'excepcionalitat del context polític, el govern que surti del 21D, sigui quina sigui la seva visió de país, sigui quin sigui la seva ideologia, haurà de desenvolupar polítiques científiques. Perquè a mesura que ens anem adentrant al segle XXI, cada vegada és més cert que no es poden fer polítiques públiques coherents i de progrés sense tenir una base molt profunda de polítiques científiques. Per això els ciutadans s'hi juguen molt i tenen dret a saber quines són les opcions que els partits posen sobre la taula. Per tant, comencem a saber-les. Passo la paraula a qui actuarà com a moderador d'aquest debat, el conegudíssim periodista Josep Corbella, espectador i protagonista excepcional del món de la ciència. Endavant. Gràcies. Tinc un micro? Molt bé, dividirem l'acte en 3 blocs. En una primera part els presentaré als representants de les formacions polítiques amb una pregunta adreçada a cada un de vostès i cada una de vostès. Els demanaré que les respostes siguin breus. Després encetarem un debat on no hi haurà un torn preestablert de preguntes, intentarem que sigui viu i novament que el debat sigui àgil, i finalment farem una part en preguntes de l'audiència. Tot plegat estarem prop d'una hora i mitja, no gaire més, i cap a les 8, un quart de 9 serem fora. Bé, començarem per la senyora Maria Ballester, de CUP Crida Constituent, no perquè estigui a la punta de la taula, sinó perquè he mirat en quines posicions de les llistes van i he vist que vostè en posició és la candidata número 4 per Barcelona, que és la que va més amunt de les llistes, els representants que tenim avui aquí. I m'ha semblat just començar amb vostès. He mirat el seu programa, són 280 punts, més de 55 propostes, tot molt estès. No he trobat cap de política científica, ni un sol punt. N'he trobat 4 de sobirania tecnològica, però de recerca no he trobat res. Aleshores, li volia demanar si ens pot resumir en 3 minuts quina és la seva proposta en aquest àmbit. Sí.
En 3 minuts. Val. Haig d'apretar aquí o ja? Sí. Ja em sentiu, D'acord. 3 minuts. Serem flexibles. 3 minuts i 3 segons perquè vull començar per fer una cosa que és complicada, però que em sembla que espero que acolliu la honestedat des de la qual la faig. No vinc aquí a pretendre saber més que vosaltres, ni de bon tros, ni la meitat del que sabeu vosaltres, perquè no ens pertoca tampoc, entenc jo, als polítics venir aquí a explicar-vos com heu de fer vosaltres i com heu de dur vosaltres el dia a dia de la vostra feina. No és aquesta la intenció dels polítics. És que vinc convençudíssima a explicar-vos quins són els punts del nostre programa que entronquen directament amb la vostra feina i que entenem nosaltres que donen solucions a les problemàtiques en les polítiques de ciències, que efectivament no existeix el punt en concret en aquest programa, però portem uns eixos bàsics que creiem que són els que han de funcionar en polítiques científiques. Els enumero i per si no tinc temps després i els aniré explicant. Nosaltres apostem decididament i com a la solució, diguem, a la república que nosaltres volem materialitzar i implementar per la gestió i la provisió públiques de totes aquelles àrees que són troncals en la nostra societat, com és la ciència, com és el coneixement, com és, més enllà d'una altra ordre de coses, la informació i la gestió de la informació, perquè són la garantia de la independència en el vostre treball, de la independència d'una lògica econòmica mercantil i perquè són la garantia de l'apoderament de la gent, de l'apoderament del poble, de l'apoderament de la societat, perquè a més infonen esperit crític i fan de la nostra societat una societat molt més madura i en la que podem avançar tots, que pugui avançar la recerca, però que sempre de la mà també de la societat i de la gent al darrere. Per tant, gestió, control i provisió públiques, els recursos en ciència són molt importants i volem apartar, diguem, la dependència dels recursos privats i de la política del mercat de la ciència perquè creiem que és bàsica aquesta independència. Com també ho és la independència de, és a dir, diguem-ho al revés, l'autogestió i l'autonomia vostra, que és la idea que intentava plantejar al començament, en la vostra gestió de la vostra feina en el dia a dia. Aquí parleu des de quina institucionalització s'han de portar les polítiques de ciència. Nosaltres creiem en unes noves institucions que no tinguin que dependre directament, no tenen per què dependre del Parlament i d'una conselleria directament. Sí que hi han d'haver-hi unes polítiques clares i que s'han de dur a terme, però a partir d'aquí el que no hi ha d'haver-hi és ingerència política, també en defensa d'aquesta independència que parlava. Per tant, autogestió i autonomia pel que fa. Després hi ha tota una problemàtica, entenem nosaltres, lligada... Perdoni, quants punts són? No, me'n queden 2. Endavant. Que té a veure amb els drets laborals, que té a veure amb una nova proposta de quina és el règim laboral i les condicions de la feina del personal que fa recerca, del personal també que està en els doctorants de la universitat i en els postdoctorats i tot aquest recorregut, que és un tema en el que hi tenim propostes molt clares, i després la dona en la ciència. La dona en la ciència, no només com a investigadora, sinó també com reclamar, diguem, el paper central i de referència de les dones també en la ciència i després a nivell de la investigació també refusar els models andrògins i els indicadors andrògins en moltes dels resultats, diguem, i en moltes de les aplicacions després dels resultats de la ciència. Moltes gràcies. Continuem amb la senyora Romero, que és la candidata número 6 per Barcelona del Partit dels Socialistes de Catalunya. El seu programa, al començament, diuen que es comprometen a avaluar el progrés del país en 10 indicadors i el segon diu explícitament, obro cometes, un país més abocat a la ciència, autèntic motor del futur. Però després, quan es mira el detall de les 148 pàgines següents, bé, hi ha 2 pàgines dedicades a la innovació i poc més de mitja pàgina a l'apartat que es diu un compromís amb la recerca, reactivació econòmica i reactivació social. M'ha cridat l'atenció, són pàgines crítiques amb l'acció de govern que s'ha fet fins ara. Per exemple, hi ha una frase que cito textualment: malgrat el govern,
Catalunya s'ha consolidat com un dels nodes de recerca de la Unió Europea. O bé parlen de disposar d'una nova política de recerca. Bé, si vostès governen, què canviaran? Miri, tampoc és la meva intenció polemitzar massa, perquè crec que estaria bé que poguéssim tenir més aviat una conversa amb un tema tan important com la política científica al nostre país. Però és cert que ara fa poc hem tingut unes dades a la que ens diu que Catalunya ha baixat pel que fa doncs, a la inversió que dedica a la recerca i al desenvolupament al 2016. Hem baixat de l'1,52% del PIB a l'1,46%. No és una bona notícia quan països molt més avançats que els nostres estan al 3, al 4 o al 6. Per tant, si realment no només diem que farem, sinó que fem el que diem, hauríem d'estar apostant per una inversió molt més forta pel que es fa a la política científica. Nosaltres parlem d'un 3%, que era l'objectiu que ens havíem fixat en el Pla Nacional per la Recerca i la Investigació, però és cert que no hem avançat. No hem avançat quan, a més, resulta que d'aquest 1,46% del PIB, quasi bé el 57% el fan les empreses. És a dir, que hem de ser crítics. És a dir, nosaltres creiem, i això ho hem parlat moltes vegades amb el senyor Navarro, amb qui en fi, tenim molt d'afecte, però hem dit, hem d'anar en compte amb l'autocomplaença, perquè és veritat que tenim centres d'excel·lència en recerca, que som l'èlit, diguéssim, de la recerca, però no ens podem quedar aquí. I per tant hem de veure què està passant perquè tinguem menys inversió en recerca i què està passant perquè suspenem en innovació. Vostè diu, dediquen bastantes pàgines a la innovació. És que realment aquí és on suspenem. Fa molts anys que suspenem. Quan fem seguiment dels plans nacionals per a la recerca i la innovació, els semàfors vermells són molt clars. I nosaltres creiem que s'està fent molt poca política per aquesta recerca bàsica que fem tingui després un resultat positiu en la millora de la qualitat de vida dels ciutadans, de la societat i del desenvolupament econòmic, és a dir, de com al final la recerca bàsica, com transferim aquest coneixement perquè allò tingui uns elements positius pel que fa a l'avenç de la nostra societat. Creiem que aquest és un dels punts febles i per això, d'alguna manera, els programes electorals també marques una mica la teva Paula. Diu, bueno, malgrat que no s'ha invertit el que tocava i malgrat que creiem que algunes polítiques no s'han fet prou bé en l'àmbit de la transferència, creiem que té moltes febleses acció, que el nou centre tecnològic Eurecat que s'ha posat en marxa no està donant els resultats que mereixerien, doncs, malgrat alguns instruments que estan, però que creiem que no estan en plen funcionament, doncs és veritat que tenim una recerca excel·lent. Però això, en si mateix, jo crec que no acaba de donar els resultats que nosaltres voldríem. Llavors, aquí tenim moltes propostes. D'entrada, tenim un sistema públic de recerca divers. Tenim centres de recerca, tenim la recerca que es fa a les universitats i aquí nosaltres creiem que cal fer un esforç important. Pel que fa, infraestructures. És molt important apostar per les infraestructures de les universitats perquè es pugui fer recerca com Déu mana, i això ho saben molt bé, aquí tenim els directors generals, que és una de les peticions de les universitats. Portem des del 2010 sense vestir econòmicament el pla d'inversions i per tant s'ha de fer una inversió per a les universitats perquè puguin avançar en recerca. Cal augmentar el finançament públic de les universitats, això crec que també és un punt al que tots podríem convenir, però no s'ha fet. Des del 2010 fins al 2017 la reducció de finançament públic a les universitats ha estat de 300 milions d'euros i per tant això s'ha de canviar. I per tant nosaltres és una de les apostes clares que fem. Després, molt ràpid, hauríem de també millorar la governança de les universitats perquè siguin més àgils i més flexibles a l'hora de la contractació, que és un dels elements positius dels centres de recerca, que és aquest model que es va instaurar i que creiem que ha de continuar, però no podem deixar també davant de les universitats i hem de veure com això millora. Igual que la carrera investigadora. Hem d'establir una carrera investigadora, veure com es fa l'entrada, com s'estabilitza, com es promociona, i en aquest sentit creiem que hi ha molta feina a fer, sobretot per estabilitzar plantilles i dignificar la professió, que en aquests moments creiem que té moltes mancances per la situació econòmica també que viuen les pròpies universitats. I després hi ha un altre element, que és lligat a aquest element de la innovació, que és veure com som capaços de que l'empresa, amb principis però sense prejudicis, també ens ajudi a fer aquesta transferència i que aquest coneixement arribi al teixit econòmic, perquè ni totes les empreses són dolentes, ni totes les empreses volen utilitzar la universitat, però així com altres països avançats ho fan, creiem que hauria d'haver-hi una major complicitat entre el teixit econòmic i la universitat, o la recerca en general, per intentar veure com això té una clara, diguéssim, tangibilització amb com millorem la vida dels ciutadans des de molts punts de vista. Per tant, així ràpidament seria el que nosaltres plantegem. Moltes gràcies, senyora Romero. Passem al representant de Ciutadans, el senyor Martín Barra, que és candidat número 15 per Barcelona. A vostès els he d'agrair que són els que m'han donat menys feina a l'hora de preparar el debat. Perquè he mirat el programa
És un programa de molt fàcil lectura, molt segle XXI, però sobretot perquè no hi ha ni un sol punt que parli de recerca. Parlen de corrupció, de separatisme, polítiques socials, impostos, mitjans de comunicació, educació, sanitat, atur, cultura, però de recerca no hi he trobat res. Interpreto, i potser m'equivoco si ho interpreto així, vostè m'ho dirà, que per vostès potser no és tan important. Bueno, buenas tardes a todos y muchas gracias. Y la palabra ciencia aparece 2 veces, yo también estuve buscando. ¿Le costó encontrarla? Porque yo no la encontré. 2 vegades. Una en relació a la investigació en la universitat, però la paraula és ciència, no? Sí, va, no passa res, i en un context d'educació. No, yo explico, sí, faltaría más. Nuestro partido está absolutamente comprometido con favorecer la investigación y el desarrollo en todas las ramas científicas, en reducir trabas burocráticas y administrativas que impiden el nacimiento de nuevas empresas y sobre todo para favorecer el crecimiento económico y social. Bien, muchas veces hemos hablado en España de cambiar el modelo productivo hacia un modelo más basado en el conocimiento y sigue siendo una asignatura pendiente. Pero pueden contar con el compromiso absoluto de Ciudadanos en esta área porque de una cosa podemos estar seguros, totalmente, es que en España hay talento de sobras. Quizá lo que falte sea canalizarlo bien, darle los medios para que crezca y que florezca. Y todo este compromiso está reflejado en nuestro programa electoral nacional. En este programa nacional, porque como decía, sabemos que en España hay mucho conocimiento y queremos canalizarlo. Muchas veces está dispersado. Yo, por ejemplo, mencionaba antes la necesidad del cambio de la economía hacia una economía basada más en el conocimiento. Cataluña, en este sentido, no tenemos ninguna duda, podía ser, como muchas veces ha sido, la punta de lanza de este cambio, podía ser el ejemplo a seguir en toda España. En eso no tenemos ninguna duda, que como otras veces ya ha ocurrido en la historia, que ha sido la punta de lanza de la modernización de España. Entonces, creemos que no tenía mucho sentido circunscribirlo a un ámbito, concreto, territorial, porque significaría una pérdida de sinergias, una pérdida de competitividad que no nos parece de masa crítica. Le explico, por tanto, respecto a puntos concretos del programa. Paso directamente a ese apartado, porque tanto en los pactos que hicimos con el PSOE primero, como después con el PP, esta parte era muy importante dentro. Me refiero al del PP porque es el que está en vigor. El pacto del PP son 150 puntos y 5 bloques. Pues bien, en el primero, que para no equivocarme he traído por aquí las cosas apuntadas, medidas de crecimiento económico, competitividad y empleo, sí que incluye todos los puntos relacionados con tema de investigación y desarrollo. Los enumero y con una breve explicación. Son 6. El primero es un plan nacional por investigación por I+D+I, que promueva el incremento de la inversión pública estatal. Para alcanzar el objetivo del 2% en el PIB, es lo que consta. Nuestro objetivo como partido, si gobernáramos, sería el 3% en 2020, que es el que ha marcado la Unión Europea, pero el PP, es cierto, no lo pudimos rascar más del 2% para el 2020. El segundo punto es crear la red Cervera. Probablemente algunos de ustedes ya hayan oído hablar de esta red, es una red de transferencia tecnológica. Se trata de acercar la investigación a la empresa, se trata de compaginar la parte privada y la parte pública. Es una red que a nadie se le escapará, es una red a imagen y semejanza a la red alemana de la Fraunhofer, no tiene mucho misterio. Se trata de que esté ligada a las universidades, los centros de investigación, hagan lo que las empresas necesiten. Van a ser las empresas las que van allí a plantear sus necesidades y aquellos centros de investigación que sean capaces de solucionar o que tengan potencial para solucionar estas investigadoras recibirán fondos de esta red. Ya en los presupuestos de 2017 del Estado consignamos 500 millones de euros para crear la red Cervera. Están consignados. Para el presupuesto de 2018 tenemos en la parte de presupuesto, ahora estaba aquí, no financiero, pero este presupuesto está dividido en 2 partes. En la parte de presupuesto no financiero está comprometido a ampliarlo de 20 a 50 millones de euros. El tercer punto es estimular la financiación privada. Le pediría, señor Barra, que fuera un poquito más sintético en los puntos siguientes. Muy bien. Están más sintéticos los de la red, creo. Sí. El tema de estimular la financiación privada en I+D+I, porque planteamos desarrollar la ley de mecenazgo también para que una parte de la filantropía vaya dedicada a la investigación. Y también, como digo, con otros incentivos fiscales. El 4, también mejorar la financiación pública en sectores estratégicos. La imagen del plan Yodmat de Israel, sí, muchas cosas hemos copiado, es cierto, las cosas que funcionan.
No está mal copiarlas. Por ejemplo, en el presupuesto de 2018 ya habrá 480 millones para crear un fondo que se llamará Emprende España para apoyar a emprendedores y allanar el camino a las startups. El quinto, revisar el sistema de compensación a los investigadores de centros públicos que generan patentes. Estos tienen que tener una mayor parte de los ingresos que generen, y el sexto es impulsar la economía digital y desarrollar una agenda industrial encaminada especialmente a la transformación digital de las empresas. Lógicamente, nuestro programa tiene además muchos más puntos que nuestros 6 que están en el punto del PP y, bueno, que probablemente salgan por ahí, sobre todo internacionalizar la investigación. Ya hemos presentado una PNL. Esto es como una propuesta de resolución, a efectos del Congreso de los Diputados, sería lo que es una propuesta de resolución en el Parlamento de Cataluña, para crear en todas las embajadas la figura del asesor científico y de desarrollo e investigación. Por ejemplo, reducir la burocracia, un plan para atraer talento internacional, en fin, el programa tiene muchísimos más puntos que probablemente puedan ir saliendo. Seguro que tendremos ocasión de desarrollarlos a lo largo del debate. Seguim amb el senyor Oriol Amat, que és el número 67 de la llista de Barcelona de Junts per Catalunya. Vostès sí que m'han donat més feina, perquè tenen un programa on hi ha quasi 3 pàgines íntegrament dedicades a recerca, i n'hi ha d'altres dedicades a universitat i altres a coneixement. No tenen el to crític d'altres programes, proposen diferents mesures, però li volia demanar que ens resumís què és el més important que canviarien respecte al que ja han fet fins ara quan han governat. Bona nit. Doncs, en primer lloc, un diagnòstic per explicar les mesures. Aniré molt ràpid. Tenim un sistema de recerca, i inclòs la universitat. Tenim un sistema amb grans punts forts, diguem-ne. Per exemple, una dada que heu sentit moltes vegades és la publicació de papers que fem els catalans comparat amb el món, amb Europa. Els catalans som el 0,1% de la població mundial i aquest 0,1% produeix l'1% dels papers. Per tant, aquesta seria una dada molt favorable. Hi ha altres dades molt favorables. Per exemple, tenim a Catalunya un equip humà bastant ben preparat. Però llavors, ara podria seguir parlant d'aspectes positius, però incidiré en aspectes negatius. Per exemple, no registrem moltes patents. Estem per sota de la mitja europea. La recerca no té a Catalunya un gran prestigi. Aquests serien 2 grans problemes. La recerca no té un gran prestigi comparat amb el que té en altres països, sobretot del món anglosaxó i nòrdic. Per tant, no fem prou patents. La recerca, dins del que és la població, no es veu com un tema de molt prestigi. Creiem que això té causes. Una s'han apuntat, la inversió que es fa amb R+D és baixa. Nosaltres no apuntem cap a un 3%, que és el que diu Europa, en 3 anys apuntem cap a un 2%, per intentar fer alguna cosa que sigui creïble. Una altra causa és hi ha poca col·laboració público-privada. A l'OCDE la col·laboració público-privada representa un 15% del PIB dels països de l'OCDE. Els països en els que possiblement ens emmirallaríem, que és els països nòrdics, els països anglosaxons, la col·laboració público-privada representa el 20% del PIB. En canvi, a Espanya i a Catalunya representa el 10% del PIB. Tenim poca col·laboració público-privada, molta burocràcia i governança molt rígida. Per tant, mesures. Mesures tenint en compte aquest diagnòstic amb unes febleses. I, per tant, temes a corregir. Les mesures, essencialment, són, primer, afavorir l'autogestió dels centres de recerca, incloent-hi les universitats. Segona mesura, incrementar el finançament a través de lleis de mecenatge, a través de mesures d'incentiu fiscal. Tercera mesura, promoure la col·laboració público-privada, promoure la relació universitat-empresa. Quarta mesura, apostar pel talent i, per tant, una de les mesures és fer convocatòries de personal professional especialitzat en transferència de tecnologia i que aquestes convocatòries, amb finançament públic, aquestes convocatòries hi puguin acudir els centres de recerca a les universitats que puguin reclutar persones especialitzades en transferència de tecnologia. Després, dins del que és la captació de talent, captació i millora del talent, és l'estabilització. Un pla de carrera, algunes universitats catalanes ja ho tenen, el sistema d'unes categories clares, com és la política europea, unes polítiques clares, unes polítiques que permetin fer un pla de carrera, que les persones vegin clar quin és el seu horitzó. La filosofia del tenure track,
el que algunes universitats ja utilitzem, utilitzar-ho també adaptant-ho a les diferències a el que és els centres de recerca. Vaig acabant, el penúltim és rendiment de comptes. Tornar als contractes programa, que per tant vol dir finançaments plurianuals basats en objectius, en indicadors, per tant amb eficiència, amb eficàcia. I últim punt, incrementar el prestigi de la recerca. I això vol dir actuacions concretes per divulgar més el que es fa a Catalunya, que es fan coses que estan molt bé, divulgar-ho més i aconseguir que la població agafi percepció de que això és un tema important, de que la seva vida pot millorar, el benestar de la població i del teixit empresarial i social pot millorar gràcies a la recerca. Aquestes serien les 6 mesures bàsiques. Moltes gràcies. Acabem amb el senyor Arcadi Navarro, a qui li correspon un cop més estar al centre de la taula. Ha anat com ha anat. El deixem pel final perquè no venia a la llista com a representant d'Esquerra. Vostès, el seu programa, sap quantes pàgines tenen dedicades a recerca? De 81? Mitja. Tenen mitja. Si ho valoréssim a pes diríem que n'hi ha menys que en altres formacions, però ja sabem que en el món de la recerca no compta la quantitat sinó la qualitat. I concretament n'hi ha un que diu que han d'apostar per la recerca d'excel·lència. Com pensen fer-ho? Això de la quantitat i la qualitat és veritat. A jutjar per aquest acte, un pensaria, no és un acte massiu, però veient les cares conegudes a l'audiència, un s'adona de la qualitat de les persones que hem aconseguit atreure, que són interessades en el sistema i a la recerca. Bé, jo de fet estic aquí com representant d'una candidatura, no sobre les llistes, com sabeu soc membre de Demòcrates de Catalunya, i el que podem fer, podem permetre'ns el luxe de presentar només mitja plana, perquè està molt clar el que una trajectòria de 7 anys hem assolit pel sistema. Hem assolit i hem aconseguit acompanyar el sistema a aconseguir unes cotes de resultats a nivell estatal, a nivell internacional, que són absolutament sorprenents. Sorprenents fins i tot pels usuaris del sistema. Jo, com a professor universitari, si m'arriben a dir als anys 80 que els nostres indicadors a nivell europeu serien els que són ara, no m'ho hagués cregut, però hem arribat aquí. I certament tenim problemes, però hem de saber adjudicar i distingir bé les causes d'unes coses i de les altres. Hem de distingir bé les causes del nostre èxit i les causes dels nostres problemes. Si no entenem com és que som aquí, no sabrem que hi ha pals a les rodes que no ens els autoimposem nosaltres, ni sabrem que hi ha coses que demanem fer als respectius programes que de fet ja estem fent. Un exemple de cadascun. La senyora Romero encertadament ha dit que a Catalunya la despesa en I+D ha baixat. La seva xifra, crec que has dit 1,46, és igual, 1,47, però podríem anar al decimal, no importa. Però hem d'entendre per què aquesta xifra és tan baixa, molt més baixa del que ens agradaria. Penseu, la inversió de la Generalitat de Catalunya, del contribuent català via la seva administració més directa, la Generalitat, va tocar fons a l'any 2013, que va ser una inversió global, m'ho he apuntat aquí, de 640 milions. Des d'aleshores, cada any, aquesta inversió ha anat pujant. L'any 2015, que és l'últim any que tenim realment tancat i comptabilitzat, ja era de 711 milions. I aquest any superarà els 800. Com és, doncs, que ha anat baixant? Doncs el que ha passat fonamentalment és que, mentrestant, la inversió de l'Estat a Catalunya en recerca, fonamentalment via el Plan Estatal, s'encongia. A l'any 2012 era de 362 milions, quan nosaltres tocàvem fons. I mentre nosaltres anàvem pujant fins als 711 milions de l'any 2015, és a dir, hi afegíem 71 milions, l'Estat baixava cap al mateix any 2015 des de 262 a 306 milions. És a dir, mentre la Generalitat, el contribuent català, sense massa competències en recerca, anava pujant el seu esforç en recerca, l'Estat el baixava. I el baixava amb una mesura tan gran que no l'hem pogut compensar. Per tant, sí, ens convé entendre que això és un problema, però hem d'adjudicar-lo ben bé a qui toca. I avui no hi ha un representant del Partit Popular, per tant no m'hi ensenyaré massa, però és una política concreta del Partit Popular de retallada del Plan Estatal. Dit això és entendre bé un problema. Cal entendre bé les causes de l'èxit. Les causes de que els nostres indicadors internacionals d'articles, com tu deies, Oriol, o de l'èxit d'alguns centres, hi ha molta gent que es pensa que es tracta simplement de que hi hem posat molts calés. Òbviament no és així. És una qüestió fonamentalment de treure talent i donar-li llibertat d'actuació. Talent i llibertat combinats generen l'excel·lència a la que fem referència en el programa i expliquen
per què a Catalunya som com som. En els últims anys, els nostres centres han tingut la productivitat altíssima que tu deies, han tingut una atracció de talent descomunal. És a dir, alguns programes parlen de la diàspora catalana. En realitat, si us fixeu, en el Pla Serra Húnter, que és un pla per universitats, però també podria parlar d'ICREA, hem aconseguit que cada plaça tingui 10 candidats, dels quals 50% no estrangers, no estatals, fora de l'Estat. Tot aquest talent que portem de fora, per posar-lo al servei de la nostra societat, el podem portar perquè li hem posat instruments interessants. Per exemple, vostè parlava d'internacionalització, és cert. Hem obert les places dels nostres centres de recerca al món, perquè els nostres estudiants tinguin accés als millors professors, perquè la nostra ciència sigui la millor que es pot fer en el món. Però també compensem els professors per la seva activitat de transferència empresarial. És gràcies a la pressió de la Generalitat de Catalunya al sistema català que s'introduirà per primera vegada a nivell estatal els tramos de transferència a la recerca d'universitats i de centres. Hem fet també canvis per deixar de suspendre en qüestions de patents i d'innovació. El programa de doctorats industrials, que s'inicia tot just fa 4 anys, ja ha aconseguit que hi hagi 345 tesis doctorat fetes a cavall de les nostres universitats i centres de recerca i de la nostra indústria. Aquestes 345 tesis doctorals generen un autoconeixement, un coneixement mutu entre el nostre teixit productiu i el nostre teixit de generació de coneixement que està conduint a col·laboracions que un cop més, no imaginàvem als anys 80. Tot això és el que nosaltres, resumint, diem, hem de fomentar la ciència d'excel·lència. Ara bé, ens equivocaríem molt si penséssim que simplement fent allò que hem fet fins ara bé i començant a vegades fa 10 anys ja recollint els fruits, o començant fa 4 anys i encara no recollint els fruits, si només fent això mantindríem les posicions que tenim els propers 10 anys. Hem de fer algunes coses diferents de manera substancial. I algunes de les que nosaltres proposem tenen a veure amb l'estabilització i creixement dels pressupostos, evidentment, però també amb la desfragilització del sistema, amb la creació d'una llei catalana de la ciència que posi a sobre de la taula una cosa fonamental, que és la desburocratització i no la tolerància, sinó la fomentació de la heterogeneïtat, perquè cada sector de la ciència respon a una realitat diferent. No és el mateix com s'ha de fer la ciència si fas física de partícules que si fas genòmica, si fas arqueologia clàssica. El reconeixement i la tolerància d'aquesta diversitat és quelcom que està permanentment en atac per part de la vocació centralitzadora de l'Estat i per part de les retallades inversores del mateix Estat. Hem de mirar de corregir. Gràcies, senyor Navarro. Només perquè consti, les dues formacions amb representació parlamentària que avui no hi són, a Catalunya en Comú Podem, el seu programa sí que és prolix en temes de recerca. Té 3 pàgines íntegrament dedicades a aquest tema, amb 37 propostes de mesures concretes que van bastant en la línia d'algunes de les que aquí s'han proposat. I d'altra banda, pel que fa al programa del Partit Popular, és un programa molt, no sé si l'han vist, és molt primer, són només 18 pàgines, 150 mesures, amb frases curtes, és molt allò telegràfic, i en fi... 155 mesures? Són 150? 150, sí. 18 pàgines, 150... Sí. Bé. Les altres 5 deuen ser sorpresa, com algunes de les querelles que posen de tant. Bé, curiosament, n'hi ha 5 dedicats a la recerca, que és un... En fi, si mirem el percentatge, és superior al percentatge del PIB que dediquen a recerca. Ara, són del... En fi, no les valoraré, només. Queremos convertir a Cataluña en el Silicon Valley de Europa. Trabajaremos para hacer de Cataluña un gran polo europeo de investigación científica y de innovación tecnológica. Fomentaremos los viveros empresariales. És aquesta la música. En fi, passem a la segona part de la sessió, que els proposaré que sigui un debat obert, àgil. Si els sembla bé em demanen la paraula o si prefereixen intervenir. En fi,
prenguin-s'ho com si estiguessin conversant amistosament entorn d'un sopar. Primer tema que els volia plantejar, que ja ha sortit. El doctor Josep Samitier, el president de l'Associació Catalana d'Entitats de Recerca, va plantejar el diumenge en una entrevista a La Vanguardia que Catalunya necessita una llei de la ciència. Això ho ha citat el senyor Navarro. Quines de les seves formacions, si governen, recolzarien, impulsarien una llei de la ciència? La nostra, clarament. De fet, està pendent, Arcadi, De fet, estem molts d'acord amb Tots. això. Ningú està en contra. No, Molt I a més bé. a més fa temps que en parlem. La cosa és el contingut. La cosa és que alguns grups polítics creuen en algunes mesures dins aquesta llei de la ciència que altres grups polítics considerem que podrien ser nocives. És a dir, hi ha qui defensa contínuament que tothom ha de ser tallat pel mateix patró. Que ha d'haver una carrera científica tal que quan comences la tesi saps quin any concret acabes de professor o de catedràtic. Tot aquest rigor, tot això és encotillador de la innovació, encotillador de la llibertat del científic, i hem de procurar que una llei de la ciència sigui tan diferent de les pràctiques fracassades de l'Estat com sigui possible. Senyor Amat? Sí, simplement que en el programa hi és. El punt de la llei de la ciència catalana és un dels apartats del programa, que hi dedica una mitja pàgina. En relació amb temes que han sortit i per no repetir... Sí, perquè consti, és l'únic programa que ho cita explícitament. Sí. El seu. Sí. Això mateix. Aleshores, per tant, estem d'acord, totalment d'acord. I a més és un tema en el que crec que segurament podríem estar bastant d'acord, que és un tema de país i que segurament seria fàcil, al igual que en anys anteriors hi ha hagut consensos en temes de recerca i d'universitats, aquest és un tema en què podria haver-hi consensos. Ara bé, 2 o 3 punts en el que potser no hi ha consensos, pels que s'ha dit fins ara i que sí que voldria posar al punt, és, per exemple, en aquesta llei és molt important, ho he dit abans, la col·laboració público-privada. Nosaltres creiem que un país que generi més benestar per la gent i un país més competitiu necessita un sector privat molt potent, que recapti, entre altres coses, molts impostos, que aquests impostos permetin tindre un sector públic molt potent i més potent que el que tenim, i tot això basat també en la col·laboració pública-privada. I quan deia sector privat potent, vol dir també economia social. És a dir, tots els sectors han de ser més potents del que són ara i, per tant, nosaltres no criminalitzem ni el sector públic ni el sector privat. Creiem que és molta miopia no veure que el sector privat és necessari i que el sector privat s'ha de desenvolupar, i també és miopia els que veuen que el sector públic ho veuen, el demonitzen. Crec que necessitem els dos sectors, el privat i el públic. Però li preguntava per la llei de la ciència. Pensa que això està explicitat a la llei de la ciència? Sí, fomentar la col·laboració público-privada per incrementar els recursos a través de la llei de mecenatge, els incentius fiscals, i això ha d'estar a la llei. Després també creiem, a diferència potser d'altres organitzacions polítiques, que és molt important estabilitzar per llei l'autonomia dels centres i que això estigui ben regulat en aquesta llei. El tema també de la professionalització de les carreres i de l'estabilització de la gent també en aquesta llei. Són alguns punts que creiem importants de situar en aquesta llei. Hi havia una paraula. Senyora Ballester, sisplau. Sí, a veure si ho articulo. La incipient llei de la ciència, la que s'ha estat treballant i he cregut veure alguns punts en els que nosaltres hi tindríem coses a dir i coses a repensar en clau d'aquesta exposició primera que he dit, que són els nostres principis bàsics. Qüestions com a mecenatge, com a excel·lència, com a competitivitat i, evidentment, ara el que comentava el company sobre no demonitzar l'economia social ni tampoc demonitzar l'economia de mercat, i crec que és necessari. Clar, és que el que nosaltres defensem primordialment és que el que ha de ser central és el benefici social. A partir d'aquí s'articula la resta i aleshores aquest és el que ha d'estar en el centre perquè és el que ha d'estar en el centre en la dotació dels recursos públics, que és el que han de procurar allò bàsic i la supervivència bàsica i allò necessari que no falti mai perquè la recerca tiri endavant. A partir d'aquí la resta s'ha d'articular en funció d'aquest benefici social i no al revés. I aquí és on s'han de repensar què vol dir mecenatge, què vol dir excel·lència, si excel·lència vol dir aquest benefici econòmic mercantil que promou o bé com reverteix en la millora social i com reverteix en la qualitat de vida de tots i totes. I aleshores també té a veure amb la diversificació i l'heterogeneïtzació en la que hi estic molt d'acord. No serà que això en moltes ocasions
no existeix perquè justament aquesta lògica de mercat el que fa és prioritzar determinades recerques en contra d'altres i per tant confiar excessivament en el mercat i en les empreses el que fa és que sigui molt complicat que existeixi aquesta real heterogeneïtzació. Nosaltres parlem de que el recurs públic el que ha de garantir és que hi hagi recursos per a totes les línies d'investigació en tots els aspectes. Senyora Romero. Sí, nosaltres creiem que necessitem una llei de la ciència ja, n'havíem parlat amb el Toni Castellà abans de l'època de l'Arcadi, vull dir que és un tema que està sobre la taula, però que no hem acabat d'avançar i crec que al final, és a dir, unanimitat no n'hi haurà, però hem de trobar amplis consensos per avançar. Necessitem una llei de la ciència per tot l'àmbit de la col·laboració pública-privada amb la que nosaltres estem d'acord i en parlem al programa, llei de mecenatge, incentius fiscals, hi ha elements que cal desenvolupar i que cal concretar, i en parlem molt i al final haurem d'avançar i concretar-ho, tot l'àmbit de la carrera professionalitzadora, que nosaltres també hi parlem, de les infraestructures, i hi ha alguns temes que estan pendents d'acabar de trobar els acords per avançar, i aquí també parlar no només de la recerca bàsica, sinó de la recerca aplicada. Perquè aquí, Arcadi, és una cosa que és veritat, en tota la teva exposició, jo t'ho dic moltes vegades, parlem de la recerca bàsica des de l'excel·lència, és cert, però tenim un tema pendent, no? I amb això també hauríem d'avançar una mica. A veure quins instruments posem, quins incentius plantegem a les universitats i als centres perquè aquella recerca que es fa tingui una aplicació més real o més a prop de la realitat. I això vol dir, i li dic també per la Maria, és a dir, millores a la qualitat de vida dels ciutadans a l'àmbit de la salut, a l'àmbit de l'alimentació, a l'àmbit de l'esport, i això ho podem fer amb empreses, perquè les empreses també ens poden ajudar a això, i també en l'equilibri territorial o en el desenvolupament econòmic, i en aquest sentit, qui ha de marcar la pauta som nosaltres, no? És el sistema públic, però ho hem de poder fer amb el sector privat, perquè nosaltres creiem que això generaria un efecte multiplicador molt clar, i l'hem de buscar, perquè si no el genera, llavors tampoc tindria sentit, no? Per tant, s'ha de definir molt bé, necessitem ja una llei i estaria bé que, no sé com anirà el 22 de desembre, però estaria bé que en aquelles coses que sí que tenim en comú i que podem posar sobre la taula com un valor d'acord, doncs hi avancéssim. I aquesta crec que seria una d'elles per no quedar-nos només amb l'autocomplència i avançar en aquells temes que tenim molt pendents. Perquè és veritat, i hem parlat moltes vegades de tota la necessitat que tenim d'agilitzar tots els mecanismes del tema de recerca i per tant aquí també podíem fer incidència perquè això avancés, perquè és un dels problemes que tenim i els semitients ho recorda dia sí dia també. Senyor Barra. No, gracias. Sí, como ya han comentado los compañeros, el tema de plantear una ley de la ciencia catalana está en el Parlamento y no tenemos absolutamente ningún inconveniente. Hay cosas que ya se han comentado, ley de mecenazgo, yo comentaba antes ya, la colaboración público-privada, pues nosotros lo tendríamos, en fin, y probablemente habría cosas en las que discreparíamos, pero mirad, y ahora voy a aprovechar para hacerme un poco de propaganda. Yo me he revisado, hablando de la posibilidad de unanimidad, yo he revisado todas las propuestas de resolución que se han presentado en la Comisión de Empresa y Coneixement del Parlamento en esta última legislatura y casualmente hay dos específicas de este tema. Casualmente las dos de nuestro partido, esto no quiere decir que los demás no estén interesados, probablemente en otras, pero dos específicas sobre temas de ciencia y tecnología casualmente han sido las dos de nuestro partido. Y fijaros, una por unanimidad se aprobó y la otra no tenía ningún voto en contra. Tuvo alguna abstención, pero no tuvo ningún voto en contra. Entonces tampoco es difícil que nos pongamos de acuerdo. Quiero poner esto como ejemplo, habrá puntos en los que habrá que discrepar, o el nivel, comentabas, autonomía, sin duda, uniformizar, no los niveles, pero tampoco dejar de tener un marco común desde nuestro punto de vista, y si no, ahí está Europa, que nos lo está marcando, que es imposible lo contrario. Pero bueno, ya tendríamos que hablar y negociar, y ya digo, si sirve de ejemplo, las dos únicas PRs que yo he visto, espero no haberme dejado ninguna y si no pido disculpas ya por anticipado, que eran específicas de temas de ciencia y tecnología, que eran de nuestro grupo, pues prácticamente se aprobaron por unanimidad. O sea que realmente cuando nos ponemos manos a la obra en temas concretos como este, yo creo que prima más el sacar adelante los temas y el desarrollar las cuestiones y con nuestras diferencias, que las tenemos. Pero cuando nos ponemos manos a la obra en temas concretos yo creo que podemos hacerlo perfectamente sin ningún problema y una de ellas podria ser la llei catalana de ciència, faltaria més. Passem al tema següent. Si puc afegir una cosa sobre la llei Brevetat, catalana. sisplau. Seré breu. Al final, la llei catalana de la ciència hem de recordar que d'haver-la
promocionat aquesta legislatura, fàcilment hagués seguit el camí de les 47 lleis catalanes que ara mateix són al Constitucional. I el que vull dir, posant-me una mica malvat, el que vull dir és que algunes de les propostes que nosaltres volem incorporar a la llei catalana de la ciència, com que no anàvem a fer una llei catalana de la ciència per la configuració parlamentària, el que hem fet és retallar-les i proposar-les a altres llocs. I concretament, algunes de les nostres propostes es van presentar a la Ley de Presupuestos Generales del Estado, propostes que tenien a veure amb business angels, en autonomia dels centres, en places pels centres, i tant el Partit Popular com Ciudadanos hi va votar en contra. Són coses que no és l'objectiu de pujar-me amb el dit, però una cosa és fer propostes de resolució que al final no tenen un impacte pressupostari, però quan arriba l'hora de la veritat i vols posar una llei sobre la taula, i quan arriba l'hora de la veritat i vols moure l'Estat perquè t'ajudi, resulta que trobes la porta tancada. I això és extremadament important recordar. Si se hace bien, no llegará al Constitucional, no te preocupes, Arcadi. Passem al tema següent. A l'època que Catalunya va fer el seu gran salt endavant en temes de recerca, hi havia una conselleria pròpia d'Universitats i Recerca. El doctor Samitier reclamava el diumenge que es recuperi una conselleria d'Universitats i Recerca. Si les seves formacions governen, quines de les seves formacions estarien disposades a defensar una conselleria, a crear de nou una conselleria d'Universitats i Recerca? Per descomptat. I la transformació va ser transportar-la a empresa, no? I coneixement. Continuant aquesta lògica en la que nosaltres defensem que no ha de ser. Jo, per cert, treballava al departament, al Servei de Societat de la Informació, justament que estava al Departament d'Universitats i Recerca. Quan parlàvem que no està malament que les empreses també hi contribueixin en aquesta reversió social, diguem, de la ciència. D'acord en alguns dels àmbits, és estrany que et digui d'acord en aquesta qüestió, però no en els àmbits que són vitals i troncals, com ho són, per exemple, en els de la salut, en la investigació i el desenvolupament en temes d'energies renovables, per exemple. Han d'haver-hi algunes esferes vitals i bàsiques per la vida quotidiana que hem de protegir a través dels recursos públics i la gestió pública, i aquestes són, en aquest sentit, parlava que després la resta, diguem, de polítiques de transferència a les empreses s'haurien de repensar en clau que han d'haver-hi uns mínims imprescindibles en els que per dignitat els hem de protegir. Permeti'm que els faci una pregunta ràpida. Senyora Romero, conselleria pròpia de recerca, sí o no? De recerca només? Universitats i recerca, vol dir. Universitats i recerca, sí. Senyor Amat? Nosaltres en el programa no ho veiem imprescindible. És a dir, totes les mesures que tenim per fomentar la recerca i els objectius als que m'he referit abans no ho veiem imprescindible. Ara bé, si resulta que es pot demostrar que realment ajudarà a aconseguir millor aquests objectius, no ens tanquem, però no ho proposem en el programa perquè no ho veiem imprescindible. Senyor Navarro? Nosaltres creiem que sí, que cal, no ho explicitem, però evidentment tampoc ho explicita el Partit Socialista, però cau del seu propi pes que una conselleria d'Universitats i Recerca, no cometem l'error de l'Estat de separar universitats i recerca a conselleries diferents, han d'estar a la mateixa conselleria. Una conselleria d'Universitats i Recerca permet al sector expressar tot el seu potencial. Això no ens ha de fer menystenir una conselleria de coneixement, en què posa junts a la mateixa conselleria empresa, universitats i recerca, i permet, és un instrument que aquesta legislatura s'ha demostrat eficaç per començar a tancar aquest gap que tenim d'innovació amb la resta de països d'Europa. Moltes de les iniciatives que s'han dut a terme, per exemple, fer referència fa un moment als doctorats industrials, però també, per exemple, la subvenció ja anunciada a les oficines de transferència de la recerca i de la innovació universitària, les OTRIs universitàries, els hem injectat uns diners per facilitar les seves estructures que han pogut fer-se de manera eficaç gràcies a que les dues branques de la conselleria han treballat juntes durant un any i 10 mesos. I senyor Barra, conselleria pròpia, sí o no? Sería perfectamente posible, habría que analizar bien que tuviera una eficacia contrastada en otros o organizarlo bien, ningún problema, podría ser perfectamente aceptable.
Sí, No, ja està. Sí. entenc que la discrepància, entenc que la discrepància està en què entra concretament en aquesta conselleria i què no hi entra, no? Endavant. No, parlava d'una qüestió que ha sortit sobre la taula i em sembla també bàsica, que és el que això també fomentaria aquesta necessitat de generar el prestigi i la dignificació de la figura del científic i de la persona que fa recerca i que a través d'una conselleria que diguem que ho porti com a una única objectiu, doncs és una de les coses que evidentment també ha de ser central. No, dic perquè és a dir, és molt complicat com es configura un govern, no? I deu atendre moltes coses. I és veritat que si es pot fer és interessant, però tampoc és la solució. És a dir, que l'important és tenir clars objectius, saber què volem fer, posar els recursos on toqui, i després, si resulta que està sumada a coneixement o a empresa o no, doncs tampoc hauria d'això influir en uns resultats. El que és important és que les persones que posem també al capdavant siguin persones coneixedores del sistema i amb els objectius molt clars. Jo crec que això és important. I un govern que tingui molt clar on ha de posar els recursos. És que al final, això deia l'Arcadi, això del PP, no sé què, escolti'm, s'ha de posar els recursos, s'ha de tenir molt clars els objectius i hem d'avançar, perquè és veritat que algunes dades doncs, no són les que voldríem per un país que vol que el coneixement estigui al centre de l'economia, no? Entre altres coses, però també quan parlem de model de desenvolupament econòmic competitiu, estem parlant d'això i per tant jo crec que si hi és perfecte, però que si no, mentre mantenim els objectius i els recursos i les prioritats, crec que finalment ens trobaríem amb els mateixos resultats. Un tema molt important que ha sortit aquests últims mesos, hi ha un cert rum-rum a l'entorn del món de la recerca sobre si mantenim o hem perdut la capacitat de treure talent i també sobre el risc que part dels grans investigadors que hi ha aquí se sentin temptats a marxar. Permeti'm la pregunta. Sí. Quines mesures tenen previstes perquè Catalunya torni a ser o continuï sent un destí tan atractiu per investigadors com era fa 2 o 3 anys? Miri, parlem del continuï sent, perquè el torni a ser directament no és així. Com explicava fa un moment, no em dirà que no ha sentit cap temor de cap... El run-run l'he sentit i el temor l'he sentit i llavors com a conseqüència hem anat a buscar dades per veure si aquest run-run i aquest temor tenien alguna base real i no. En aquests moments, per exemple, l'outstation del EMBL instal·lat al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, de l'European Molecular Biology Laboratory, que està en ple procés de reclutament, té una avalanxa de currículums, desenes i desenes de currículums internacionals d'altíssim prestigi per plaça. I crea, aquest any, en la convocatòria que té enguany, té un problema perquè mai havia tingut, i crea que viu en aquest mateix edifici, tants currículums per plaça. Com dèiem, el programa Serra Húnter ha assolit un promig de 10 peticions per plaça. Absolutament inaudit. 50% de les quals d'estrangers. No espanyols, no catalans, extracomunitaris, comunitaris, el que sigui. És a dir, Catalunya, deixant a part unes setmanes d'un cert xoc internacional causat per la manera en què l'Estat va gestionar el 1 d'octubre, deixant a part això, deixant a part el xoc internacional i els correus que m'enviaven els meus propis col·legues, Catalunya segueix avui en dia atraient aquest talent. De fet, alguns d'aquests col·legues que m'escrivien a mi em deien, escolta, Arcadi, passa això, i al cap de 3 setmanes em deien, bé, envia el currículum igualment. Què passa? Què hem de fer? Nosaltres hem de seguir oferint allò que oferíem corregit i augmentat. Per atreure aquest talent, el talent ha de saber que va a centres que són autogestionats, que de fet ja són altament autònoms, on podran fer la recerca que vulguin, sense dirigismes estatals, sense focalitzacions, on podran expressar amb total llibertat la ciència que vulguin fer i on, per aconseguir una plaça, per aconseguir-se estabilitzar, no hauran de passar per oposicions estranyes, típicament de la Universitat dels anys 50. Oferint aquesta inversió estable, oferint un entorn en què es faciliti el talent, Catalunya segueix sent un dels pols més atractius que té Europa, el més atractiu del sud d'Europa segur, i m'atreveixo a dir un dels més atractius del món. Què passa? Per seguir fent això en el futur necessitem oferir alguna cosa més. Quina cosa més? Bé, doncs hi ha grans projectes europeus que avui en dia estan passant una mica desapercebuts.
permeti'm, és a dir, tothom va ple de que la EMA no ha vingut a Barcelona. La EMA, de fet, mai havia tingut cap possibilitat de venir a Barcelona per molts motius. No, Marc, no diguis això. I tant. Tornarem a... És veritat, això, Arcadi. Si voleu en parlem, és veritat. Ens apartaríem del tema d'avui, malgrat el seu interès. Una cosa que sí que ha vingut. Recerca. Hi ha una... Això de l'EMA serà interessant, però hi ha una cosa irrellevant, i és que el projecte PRIMA, per exemple, el PRIMA és el Partnership and Research and Innovation in the Mediterranean Area. És un gran projecte europeu, destinat a mobilitzar una iniciativa europea, centenars de milions de la Unió Europea i centenars de milions d'euros dels diversos estats membres. Això fa 3 setmanes que s'ha instal·lat a Barcelona. I és molt interessant veure com el patró que s'ha seguit per aquest projecte, que se centra precisament en aquestes àrees d'alt impacte social, agricultura, medi ambient, cadena alimentària. Aquest projecte, el director, és un alt officer de la Unió Europea que s'escau que era català. I que a la primera ronda de votació va rebre el vot a favor de moltíssims països europeus i, curiosament, no va rebre el vot a favor de l'estat espanyol. I l'estat espanyol només va votar a favor d'aquest director que ha portat la seu d'aquest projecte a Barcelona quan va veure que era absolutament irremediable, que el projecte venia aquí. Aquest projecte, l'Autostation de l'IMBL, que s'ha instal·lat el 2017 a Barcelona, i aquest projecte que s'acaba d'instal·lar ara, que no tenen ni oficines, com qui diu, aquest projecte és una demostració clara que Barcelona segueix sent un gran atractor de talent. Senyora Romero. Sí, jo volia dir dues coses. A veure, hi ha coses que a mi em cansen una mica. I ara posant un exemple contrari a això, Arcadi. Mira que t'estimo, però ja ho saps, Però hi ha una cosa en el que dius que estic d'acord, però que parlem molt de l'atracció del talent internacional i el talent d'aquí, que se'n va. És que, clar, aquí resulta que tenim molt talent que marxa. Marxa perquè aquí les condicions són precàries, per no dir una altra cosa. És a dir, haurem de fer alguna cosa perquè el nostre talent no se'n vagi o el que ha marxat torni. I aquí hem de fer un esforç, Arcadi. Hem de fer un esforç perquè amb el programa ICREA traiem molt talent internacional, i és veritat. I bàsicament la traiem des d'ICREA perquè no hem sigut capaços d'agilitzar i flexibilitzar la nostra universitat. Tant de bo desaparegués la ICREA perquè la universitat ho pogués fer, però no sé si ho veurem, no, això? Nosaltres, per tant, hauríem de també fer un enfoc en aquí. I l'altre és que, bueno, jo no vull entrar amb l'EMA, és igual. Evidentment que som atractius perquè el nostre nivell de recerca és molt alt i les nostres condicions, des de molts punts de vista, és positiu, no? Però jo també crec que tot el dia estan els bons i els dolents, uns als altres, crec que tampoc és positiu. Arcadi, i et posaré 2 exemples que estan aquí, que són infraestructures també de l'Estat, que són el Sincrotró Alba i el Barcelona Supercomputing. Són 2 instal·lacions, 2 infraestructures potentíssimes que estan consorciades entre l'Estat i la Generalitat, en un cas també la UPC, i que estan funcionant. I escolta, que el Barcelona Supercomputing va passar de 130 treballadors a 550, que hi ha una inversió potentíssima, que s'estan fent coses molt interessants. És a dir, quan volem, quan hi ha voluntat, sabem col·laborar. I a mi m'agradaria, ho dic perquè ara estem molt en política científica, però també m'agradaria que poguéssim també donar un missatge positiu en el sentit que quan volem i quan creiem que hi ha una cosa potent som capaços de col·laborar i de sumar i d'avançar. És que si no, costa molt tot el dia queixant-nos i no ser capaços de teixir lligams entre uns i els altres. I crec que aquests 2 projectes són un bon exemple d'aquesta col·laboració interadministrativa i interestatal, diguem-li com vulguem, no? I escolta, molt malament si el PP no va votar a favor, no? Però al final, com que la realitat és molt tossuda, doncs les coses acaben venint. Entre altres coses, perquè si a Catalunya li va bé, a Espanya li va bé. Això és així també, no? I vull dir que al final algun dia se n'adonaran. Però aquests 2 exemples, Arcadi, tu els coneixes bé, jo crec que són un bon exemple de que sumant avancem també, no? I ho dic per sortir una mica també d'aquesta cosa una mica frontista que crec que hauríem d'anar oblidant més aviat que tard perquè no crec que aporti masses coses positives. Des de l'estima, t'ho dic. Senyora Ballester. Sí, bueno, anava una mica amb la qüestió de la precarització que ha apuntat també l'Alícia. Respecte del talent, com no arreglem la qüestió de la precarització, de l'absoluta precarització laboral, la temporalitat i no garantim una continuïtat en les carreres de recerca i prèvia a tot això una continuïtat en la carrera investigadora amb taxes de reposició del 100% d'aquells que en aquests moments estan fent recerca en les universitats i que després, si no és així,
diguem, el talent marxarà perquè ha de viure en tot això. I després volia fer una prèvia. Jo, en moltes de les qüestions que apunta el company que representa Esquerra, i estic absolutament a favor respecte a que tot això, en el marc d'un estat espanyol, que és que no ho he dit fins ara i segurament tothom ho esperava de la representant de la CUP, i sabeu per què és? Perquè jo ja m'he situat absolutament en la república i ho dono per descomptat. No? És que la gran majoria de totes aquestes coses, i sobretot l'enfoc que hi volem donar nosaltres, són absolutament impossibles en aquest marc de l'estat espanyol. I només faltaria que no hi haguessin com a mínim 2 exemples de que l'estat espanyol invertís en són grans exemples. No hi haguessin com a mínim Són grans infraestructures. Abans, perdó, el senyor Barra estava esperant pacientment. Però sí, No, de cap manera. Fem senyor Barra, senyor Amat, senyor Navarro i després hacemos preguntes del público. Así después me podrás contestar, ¿no? Llegado el caso. Bueno, estábamos hablando de la precariedad laboral y yo en primer lugar me voy a centrar en eso porque creo que no puede existir ningún partido político con un mínimo de sensatez que no esté en contra de la precariedad laboral de los trabajadores, de investigadores, perdón. Esto es una regla general, pero yo quería comentar algunos de estos puntos que inicialmente habían quedado fuera de nuestro programa general, que creo que sí que ayudarían. Por ejemplo, tenemos un punto que dice asegurar la estabilidad de la gestión, tanto política como económica, de la I+D+I. Porque muchas veces la ciencia tiene unos cambios, pues eso, ahora un ministerio, ahora otro, etcétera, entonces, o una consellería o otra, y entonces asegurar la estabilidad, desde luego, también ayudaría para la estabilidad de las plazas. En el caso estatal, planteamos reforzar la Agencia Estatal de Investigación y que forme parte del Ministerio de Presidencia del Gobierno. Y también el tema de reducir la burocracia y eliminar leyes y normas que muchas veces se superponen o se duplican y que esto dificulta la creación de empresas, la creación de talento y la materialización de estas empresas de investigación que puedan dar empleo a estos trabajadores. Y por supuesto, pues todos estaríamos de acuerdo en que hay que traer todo el talento exterior que podamos atraer, y eso yo creo que también nadie podríamos estar en desacuerdo. Sí que quería, luego así luego me contestas, yo no sé muy bien si el choque tan tremendo internacional fue por la malísima, la hemos criticado muchas veces, la malísima actuación del Estado en el tema del 1 de octubre, o fue porque se llegó a un punto que todo el mundo había dicho que no había que llegar, porque también lo habían dicho todos. En fin, el caso es que algún choque sí se produjo. No podíamos, supongo que no estaremos nunca de acuerdo en cuál fue la causa, y yo creo que también que habría que dejarlo ahí. Pero sí me parece que la EMA tiene relevancia. Porque la posibilidad de que esta agencia hubiera estado aquí, la cantidad de empresas de alto desarrollo industrial, de alto desarrollo de investigación, todo eso era fundamental. Y cuando nos hemos puesto absolutamente en contra de lo que decía todo el mundo, pues hombre, creo que eso tuvo algo que ver. Gràcies. I ara te toca, tienes l'oportunitat. Els demanaria que no tornéssim a tot el que ha passat els últims mesos. El que ha passat i mirem endavant. Em sembla molt bé. Aviam, volia fer un comentari sobre el fet de si marxa o no marxa gent. Si marxa o no marxa talent. Segurament en marxa poc, de talent, ha marxat poc. Tot i que hi ha hagut algun centre que pel tema de l'IVA, pel tema de retallades, ha hagut de reduir plantilla. Podríem trobar en alguns casos. Un tema que sí que caldria tenir en compte és en el món universitari i en molts centres de recerca, en aquests moments, o sigui, en els últims anys, el perfil d'edat, l'edat mitjana, ha pujat molt. Quan vas a un congrés acadèmic, jo recordo fa anys, doncs veies gent jove. Ara, quan vas als congressos acadèmics internacionals del país o això, de gent del país veus molt gent madura i notes que no hi ha una renovació per sota. Per tant, tenint en compte això, les mesures que apuntava abans, n'he dit unes quantes mesures, el tema d'incrementar el finançament, el tema dels plans de carrera, l'estabilització, el tema de treballar el prestigi, té molt a veure amb el fet que no hi hagi aquesta renovació de gent jove. Crec que els temes com els ICREA, els plans Serrahut, etc., aconsegueixen que vingui gent per dalt, gent sènior, això s'està fent bé i molta gent vol vindre. En la mesura que hi hagi més finançament encara en podran vindre més, però el que crec és que si no hi posem més diners, no estabilitzem les carreres, no aconseguim més prestigi, ens costarà que hi hagi gent de molt talent jove que vegi en la vida de la ciència i de la recerca una via interessant de cara al seu futur. Senyor Navarro.
Vejam, de totes les persones que hi ha aquí, a l'audiència, hi ha molts que conec molt bé, a la taula, qui conec més bé és l'Alícia, i és cert, me l'estimo molt. Però no em pot dir que faig fontisme quan ella fa una trampa, que és, tu dius una xifra de no inversió i no n'expliques les causes. Si les causes resulta que és manca d'inversió del plan estatal, això s'ha de poder dir, ho podem compartir tots i no és fer frontisme. Llavors, anem a altres qüestions. Abandonarem la M perquè serem disciplinats i anirem a futur. Mireu. Gràcies. Quan a les persones que ara mateix formen part de la diàspora de catalans a l'extranger, que n'hi ha molts. Segurament no per l'impacte de la recerca, sinó per l'impacte general de la crisi econòmica i el creixent atur. La recerca ha suportat bastant bé l'impacte de la crisi. Molts altres sectors no, i molta gent ha hagut de marxar. Deixant a part que hi ha algun partit polític que utilitza aquests termes molt alegrement, utilitzen termes del tipus dels científics exiliats, i això poder jo ho reservaria per altres exiliats de veritat, deixant a part això, hi ha una cosa fonamental, i és que quan diem que hi ha un 50% d'investigadors del Pla Serra Húnter que demanen plaça, que són estrangers, al final, quan mires, els que acabes incorporant, en la seva immensa majoria són catalans que han fet la tesi fora. És un mètode d'atreure gent de la diàspora perquè el que fas és publicitar les places a nivell internacional a llocs on aquests catalans que són fora poden veure l'anunci i es poden plantejar, mira, jo així puc tornar a Catalunya. Però és més, com tu saps, Oriol, el nostre govern no només atreu per la banda alta, sinó que aquest mateix any Serra Húnter ha començat un nou format que és el format Tenure Track. S'atreuen investigadors júnior que acaben d'acabar el postdoc a l'estranger i si els dona l'oportunitat de fer una carrera científica i de professor tal que s'estabilitzin a la nostra universitat. Això encara és molt petit, és cert, i ha de créixer més. I la voluntat és fer-ho créixer més. I això que estem fent és tan espectacularment exitós que el que està passant és que... No, és que és espectacularment exitós perquè al final és que hem de ser positius perquè hem de reconèixer la realitat i a més de què ens serveixen aquests dius? No, però reconeix que... No, home, però ho dic perquè reconeix que la realitat... És a dir, en termes generals, no és aquesta, que és veritat que estem avançant. La realitat és la següent. Jo, el dimarts que ve, llegeix la tesi un estudiant de doctorat meu, que és italià. I la primera setmana de gener, llegeix la tesi un estudiant de doctorat meu, que és indi. I al setembre la va llegir un estudiant de doctorat meu, català. I van acabant les tesis persones d'aquí i de fora. I les que són a fora tenen opcions a tornar. Però el que vaig és el següent. No, clar que no... Per què no reconeix la sensació de precarietat que viuen els investigadors? Un segon. No, la sensació clar que te la reconec. És veritat que s'ha estès en els nostres investigadors una sensació de precarietat. Com vols dir sensació? Home, Arcadi, no diguis sensació. Escolteu, sensació no, i ara us explico per què no només sensació. Però tornem a dir les causes, després no em diguis frontista, No em diguis frontista després, però jo t'explico el per què. Per què ara mateix hi ha aquest envelliment que deia l'Oriol i per què ara mateix moltes persones que tenen 30-40 anys que no tenen una plaça estable a la universitat, diguem-ho clar, no són polítiques del nostre govern, ni dels governs anteriors, ni del tripartit, ni res d'això. Són la taxa de reposició del senyor Montoro. Què ha passat? Reconeixem una cosa. El que ha passat és que en el moment en què una universitat o un centre de recerca es veuen obligats a fer la política laboral que dicta el Ministeri d'Hacienda, aleshores tenim un problema. Perquè el Ministeri d'Hacienda els hauria de dir, escolteu, estabilitzeu el vostre pressupost. Compro, estem en crisi, podem estabilitzar el pressupost. Però el Ministeri d'Hacienda, si et diu, escolta, d'aquests senyors que se't jubilen, no pots agafar cap permanent, estàs condemnant a la gent, a la precarització. I això és una cosa que s'ha donat, ha tingut un gran impacte a les nostres universitats i als nostres centres de recerca. I, evidentment, la sensació, en aquest sentit, és perfectament real. Què és el que hem fet nosaltres? Nosaltres hem pres dos tipus de mesures. D'entrada, hem assolit, via negociacions amb el senyor Montoro i de més, que ara mateix la taxa de reposició estigui a més del 100%, està de fet estrictament, tècnicament, però està al 200%, això no serveix per acabar d'un dia per demà amb el tap enorme que s'ha produït. I la segona cosa, i molt important, hem desenvolupat els nostres propis plans d'estabilització del personal. Nosaltres tenim tota una sèrie de mecanismes posats al servei dels centres de recerca en concret que els permeten anar més enllà de la taxa de reposició. Els directors del centre ho saben. Què passa amb aquests mecanismes? Que, com deia precisament el doctor Samitier aquest cap de setmana, caldria reflectir-los en una llei catalana.
Però anem a la causa de les coses. Quan tenim un problema, entenguem qui té la competència, qui ha causat la causa, el problema, i qui està intentant aportar una solució. I en aquest cas, som nosaltres els que som aquí els que estem intentant aportar determinades solucions. Penso que ha arribat el moment que obrim un torn de preguntes dels assistents, perquè si no ens quedarem sense temps. Si la pregunta va adreçada a una persona concreta, especifiqueu. Si és general, doncs també digueu, sisplau. Sí, presentem? Sí, sisplau. Soc Lluís Comelles, de la Universitat Ramon Llull, i soc rector de recerca. Jo crec que a Catalunya tenim una tradició de fer les coses junts i, per tant, no entendria que no sortís una llei de la ciència molt ben consensuada, perquè des de l'època del tripartit fins ara les grans polítiques de recerca s'han mantingut. Per tant, jo crec que la llei de la recerca pràcticament ha d'estar escrita només repassant com s'han fet les coses. Per tant, aquesta és la part positiva, ara en diré alguna de negativa. Dos, un em poso amb el barret d'un investigador de Poiata, de laboratori, de Castalla, de que fa 4 anys, i parlàvem al voltant del prestigi de l'investigador, no tant de la recerca, que crec que Catalunya va anar repetint i ens ho creiem, que som bons en recerca, sinó del prestigi de l'investigador, de l'atracció d'aquest ofici. Clar, un exemple molt petit, molt d'anècdota, però que, perdoneu, la tinc que dir. Quan un investigador va acabar un pla nacional a l'any 2012 i a l'any 2017 li demanen que busqui un comprovant d'un taxi que va agafar per anar a un congrés, voleu que us digui. I això ens hi trobem a les universitats i tenen entretingudes, per dir una paraula suau, a les nostres unitats de recerca buscant coses fetes fa 5 i 6 anys. El projecte no es va fer, no es van assolir uns objectius, no se'n van derivar unes publicacions. Bé, aquestes coses cansen molt a l'investigador. I això que es demanava per tots, i m'alegro haver-ho sentit, autonomia de gestió, jo hi afegiria una altra paraula, confiança. No anem mirant les factures del taxi, per favor. Mirem que el projecte ha sortit endavant, que al fi i al cap són 4 duros el que et donen per fer un projecte. Amb aquest prestigi voldria que no entretinguéssim els investigadors fent aquestes coses. I llavors un altre tema que també he vist coincidència, acabo de seguida, hi havia coincidència a la taula amb el tema de que som bons en recerca. Clar, som bons en recerca perquè ens posem uns indicadors, dos, que ens ho mostren. Un és opinable, però molt objectiu, que són les publicacions, i un altre és l'èxit en convocatòries internacionals, que aquest és molt més real. Però som dolents en transferència, aquí m'agrada també sentir això. Però esclar, pensem en què valorem els investigadors. Quan un investigador demana ser acreditat, quan un ICREA passa l'examen després de 5 anys, li demanem publicacions, li demanem papers. I què fa aquest investigador que s'hi juga el sou i la família? Papers. Papers. I jo conec investigadors ICREA que mira, m'ha vingut a veure una empresa amb un tema molt interessant, però el primer que m'han dit, no, això no ho podrem publicar. Li he tingut que dir que no. Cuidado, aquest és un punt que hauríem d'intentar cuidar. Són més reflexions que preguntes, ho sento. Respecte als taxis, és que és un tema molt rellevant. Servidor, com a investigador, d'un projecte de 120.000 euros, li van reclamar 115.000. Evidentment, després de 5 anys de papers, ja no em reclamaven res, però van ser 5 anys de papers. M'alegra molt que se'm faci aquesta pregunta just en aquesta casa, perquè qui hagi tingut un projecte de GAUR que resideix en aquesta casa i hagi comparat la seva justificació amb un projecte del Mineco, notarà la diferència espectacular de com es fan les coses a aquest país. És a dir, aquí no es demana fins l'últim taxi i si resulta que la factura està molt esborrada no se't demana fer un certificat de bona conducta ni un certificado de penales per poder justificar un projecte. El que justifica el projecte són els seus resultats científics. És veritat, hi ha un gap de transferència. El salt endavant que hem fet els últims anys en recerca no l'hem fet a transferència. Això és veritat i ho hem de corregir. I d'aquí que hi hagi mesures posades ja en marxa per corregir-lo. N'he mencionat dues. He parlat de les otris universitàries, mesura molt recent, he parlat del programa de doctorats industrials, mesura
una mica més antiga que ja comença a donar fruits, mesures que estem preparant gràcies precisament a haver estat junts amb la Conselleria d'Empresa, la Conselleria de Coneixement, Empresa i Coneixement. Hi ha mesures com, per exemple, la incorporació d'innovadors residents. Una mica, una figura no ben bé semblant, però l'ICREA innovador. Clar, ICREA té una missió, fer recerca, i per tant no li hem de demanar altres coses. Això no impedeix en absolut crear figures similars, la missió principal de les quals sigui la transferència al mercat pel benefici de la societat d'aquelles coses que, si no, acaben sent només papers. Senyora Ballester. Sí, només gràcies per la reflexió i també com a mode de reflexió, fins i tot a mode d'un aspecte que podríem traslladar jo mateixa la pregunta a vosaltres. M'ha fet pensar en tot el tema de la burocratització, que no deixa de ser una eina que paralitza, absolutament, és una eina paralitzadora, ja no és l'afany, diguem, justificatiu, sinó l'afany d'anar fent cash flow, perquè si ho dilato en el temps i m'espero l'any següent a poder trobar els recursos. M'ha fet pensar en la transparència. Avui dia que es parla tant de mecanismes de transparència, de govern obert, etc., de quina manera caldria repensar una mica amb totes aquestes eines que hi ha avui dia per exercir aquesta transparència aplicada a aquest autogovern dels centres de recerca i també a la gestió de la recerca i de les justificacions dels ajuts i de la gestió econòmica de la recerca. I no tant pensar en la transparència com a un element contra el que defensar-se, sinó al revés, com una oportunitat potser per diluir aquesta burocratització, perquè a més, i en l'àmbit de la comunicació científica aquí em sembla que és clar, no? En el que vosaltres hi treballeu d'una manera exemplar, doncs també com a mecanisme d'aquest empoderament social i d'aquesta participació social que a més revertiria també en aquest prestigi que perseguim. Com es podria repensar aquesta transparència que volem aplicar en altres àmbits, doncs també, i si té especificacions i especificitats en l'àmbit de la recerca. Senyora Romero. Sí, jo crec que puc estar d'acord amb algunes de les coses que diu l'Arcadi, el tema de potenciar la innovació. Menys mal. Però el govern és reticent. Que l'has parlat ara, d'innovació. T'ha costat, sempre et costa parlar de transparència. És a dir, jo penso que el govern ha fet pocs esforços. I al final dius, un doctorats industrials lligats a la innovació. Jo crec que la pregunta del vicerector anava una mica més enllà. Nosaltres el que creiem és que cal estimular la innovació, la transferència en el personal investigador, ja sigui investigador docent o només investigador. L'hem d'estimular i, per tant, que no només siguin els papers el que li demanem quan acaba la seva o quan està a la seva carrera professional, és que també hauríem d'estimular-ho incorporant la transferència de coneixement. Nosaltres creiem que aquest és un element clau i hauríem de veure com d'alguna manera això s'articula, i també n'hem parlat molt, però haurem de veure com s'articula clarament la carrera professional, més enllà que hi hagin alguns programes que potenciïn el creixement, diguéssim, d'aquest element innovador, però és que és molt important. Portem molt de temps que, de veritat, en els seguiments dels Plans Nacionals per a la Recerca i la Innovació se'ns diu que suspenem estrepitosament. Per tant, hauríem de començar ja a posar, més enllà d'un programet, l'estimulació clau dins el sistema. I això és el que nosaltres creiem que no s'ha fet i caldria fer. I l'altra cosa, evidentment, és que s'ha de flexibilitzar l'organització i, evidentment, la contractació també, des del punt de vista dels centres, però també a la universitat, perquè clar, aquí tot es fa molt feixuc i molt complicat, però al centre del sistema. Y después pasamos a la pregunta següent. También muchas gracias. Ya he hablado antes de burocratización, etcétera, reducir trámites, todas estas cosas, y totalmente de acuerdo en el tema del prestigio del investigador. Malos en transferencia, es cierto, es verdad. Por eso la red Cervera es nuestro intento de mejorar esta cuestión y nada más. Pero otra cosa ya un poco más simpàtica, intentaré, almenys parlaven abans de començar, perquè ja ens coneixien, no tant com l'Alícia, però ja ens coneixien, i jo havia dit al principi, si tinc algun problema a aquesta taula, jo diré el que ha dit l'Arcadi i punt. Sí, no? Home, si és en tema de ciència i tecnologia, si és en el tema d'investigació, jo t'he dit, mira, Arcadi, si tinc algú...
I també l'he fet el comentari del certificado de penales, però home, l'any 1968 me l'ha robat. És una demostració de que tens una gran habilitat. Esto era per aquí. Jo només afegir una cosa. Un segon. Ai, perdó. El senyor Marc primer. No, simplement el tema de transferència de tecnologia, abans ja he fet referència a mesures concretes de col·laboració público-privada, col·laboració universitat-empresa, contractes, programa, etc. Però hi ha un punt en el que volia incidir fent referència al que ha dit el vicerector, que comparteixo tot el que ha dit, que un tema que hi hauria que repensar està relacionat amb el que he comentat abans dels plans de carrera i l'estabilització. Un tema que hi hauria que repensar són els criteris pels que es promociona i s'estabilitza a la gent. Aleshores, estem en un país, i això Catalunya ho comparteix amb la resta d'Espanya, on simplement es mira una persona, quants articles ha publicat que surten a la base de dades JCR o el que sigui, i que això és l'únic criteri, pràcticament, que serveix per promocionar i estabilitzar la gent. Llavors m'agradaria fer referència a països en el que en aquest tema crec que ho fan d'una manera molt millor per aconseguir la transferència de tecnologia i per aconseguir altres objectius, és recordar que les persones, per exemple, ara parlo de les universitats especialment, no? Que la universitat no solament té que fer recerca, té que fer docència, però també té que fer transferència de tecnologia i, a més, té que fer gestió. Aleshores, hi ha països que la promotion no és solament by research. Hi ha promotion by administration, promotion by teaching, promotion by transfer, technology transfer, i per tant que això vol dir revisar els ítems que es tenen en compte, perquè si només es compta una cosa, lògicament, la gent, especialment la gent més jove, doncs el que fa és, escolta, a mi em diuen que faig això, doncs faig això, i el que fem és posar uns papers i som l'1% dels humanoides que fem papers, però després aquests papers no arriben al teixit social, no ajuden suficientment a millorar el benestar de la gent, que és al final l'objectiu que perseguim tots. Per tant, el missatge és que caldria repensar com avaluem a les persones i com els hi fixem els objectius, i això també tenia a veure amb com fem els contractes programa, quin tipus d'indicadors els hi demanem a les centres de recerca i a les universitats per veure si són eficaces i eficients amb la seva activitat. Volia fer una puntualització. Sí, la puntualització, a risc de que l'Alícia em digui que soc ultrapositiu, és que les coses tenen uns ritmes. Vaig a fer servir els vostres termes. Vaig a dir que, molt bé, admetem per un moment que suspenem en transferència. El que passava als anys 80, és que suspeníem tant en ciència com en transferència. I queixar-se de que la transferència encara no ha arribat té una mica d'autoflagelar-se. És com queixar-se que el meu fill creix bé, però encara no té feina. Escolta, el teu fill té 13 anys. Fa tot just 20 anys no teníem la recerca que tenim. I no podem, no faig trampa, no podem transferir si no tenim bona ciència que transferir. Tots els països que han fet un salt endavant en transferència l'han fet primer en ciència. A Catalunya han fet primer un salt en ciència i ara estem començant el salt en transferència, que fa falta. No el podíem fer sense haver fet primer un salt endavant en ciència. Ens queda temps per una última intervenció. En farem dues si són breus, hi ha dues. El senyor Catanzaro. Sí, per això. Si podeu ser breus, millor ens donarà temps a més intervencions. Sobre el tema carrera investigadora, volia saber si, diguem-ne, per qui em vulgui respondre, si això implica la creació d'un conveni sectorial d'I+D que es va prometre a l'època del govern Mas i que em consta que s'ha negociat en aquests anys. Si, diguem-ne, guanyi qui guanyi, es tira endavant el conveni sectorial o no. I després un altre molt breu, que és, em consta que en el darrer govern, per primera vegada, si no m'equivoco, hi ha hagut una convocatòria de projectes competitiva, aquesta que es diu PERIS, és a dir, a diferència d'altres comunitats com Andalusia o de l'Estat, que sí que tenen un projecte competitiu per finançar projectes, Catalunya fa finançament, diguem-ne, finalista o a personal, volia saber si això es quedarà com una excepció o si l'idea, segons les diverses opinions, és que s'emprengui que també Catalunya tingui projectes competitius propis. Però, perdó, el PERIS és de salut, no, Miquele? Sí. Però és per projectes d'I+D, d'investigació, i que jo sàpiga, igual m'equivoco, és l'únic projecte competitiu de la Generalitat de Catalunya, projecte competitiu de projectes, de convocatòria de projecte competitiu de la Generalitat. Vull saber si és una excepció o si és una línia que es desenvolupa.
Comença tu, Gavi. Y así, y así decimos, y así decimos que lo que tú digas. Molt bé. Vejam, dues coses. La primera part de la pregunta, el tema del conveni, el que nosaltres pensem com a govern és que és bo que hi hagi convenis sectorials, però que anomenar a la recerca un sol sector pot ser una mica problemàtic. Genera discrepàncies. No és el mateix un conveni col·lectiu per qui faci recerca nuclear que per qui faci lingüística. Ara bé, en els últims mesos, el que puc dir és que hi ha hagut avenços en aquest sentit i que poder tu mateix estàs en contacte amb alguns sindicats, comissions obreres i UGT, que saben que, per exemple, s'ha avançat molt en un conveni pel Parc de Recerca de Barcelona, per exemple. Això s'ha pogut fer sota els auspicis d'aquest govern i és un procés lent perquè el que hem de procurar és que sigui un sòl sòlid que tothom pugui trepitjar sense ser un sostre de vidre per cap sector. Quan a la segona part de la pregunta, els projectes, nosaltres a Catalunya, des de fa molts anys, des d'abans del tripartit, des del primer govern Mas, després la política dels diversos tripartits i la del govern actual, sempre ha estat persones i no projectes. Això no vol dir que no pugui haver projectes competitius. Agaur també financia projectes científics. No són els únics, els del Peris. Cada any hi ha una convocatòria de projectes d'Agaur, hi ha beques de doctorat que van associades al projecte, hi ha postdocs que van associats al projecte, però fonamentalment hem preferit finançar institucions i persones perquè hem vist que és una manera molt eficaç d'atreure diners fonamentalment de la Unió Europea que si no fossin a Catalunya creant riquesa, creant llocs de treball i tenint impacte social a Catalunya, serien a altres països. Des del punt de vista d'estratègia d'un país de la nostra mida, és molt millor atreure científics que vagin a buscar els projectes a fora que no viceversa, que no fer petits projectets. No vol dir que s'hagi de fer sempre. De fet, el que nosaltres som partidaris és que si algun dia Catalunya té el volum econòmic necessari per finançar grans projectes, escolteu, el que hauríem de fer seria mirar d'apalancar-nos, com comencen a fer altres països d'Europa, amb el model europeu de recerca. Hi ha una pila de projectes de l'European Research Council, per exemple, que cada any són puntuats amb la nota màxima A, però que no hi ha fons perquè la Unió Europea els pugui finançar. Potser nosaltres hauríem de començar una línia de recerca, una línia de finançament que posés diners per a aquests projectes de categoria A que no poden ser finançats per la Unió Europea. El que passa és que siguem realistes. Amb la situació econòmica actual, el volum que cal per fer això és un volum de diner del qual no disposem. 10 segons. Anem a veure. 10 segons. 10 segons. 10 segons. Com deia al principi, en el tema del... No, la resposta no al mòbil. En el tema del convenio, evidentment, el que ha dit l'Arcadi, perquè té més informació, està l'obert i no té res a dir més, i del Peris sí que ha de continuar, esclar que sí. Tot aquest sí s'ha d'incrementar i ja està, 10 segons. Senyora Romero. Sí, crec que hem tardat una mica, amb això d'avançar amb el del conveni, perquè recordo haver demanat una compareixença de Samitier perquè vingués a veure com avançàvem, no? I si estàvem d'acord realment amb aquest conveni, que és complexa, perquè les realitats són molt diferents, però estaria bé tenir una certa base que ens permeti créixer sobre això, no? Una base sòlida sobre la que créixer, perquè si no hi ha tantes desigualtats i tantes diferències que això no creiem que sigui positiu tampoc per la recerca. Jo amb el tema dels projectes competitius, ara tenim una proposta en el programa que parlem d'impulsar projectes de R+D+I lligats a l'ICF i en 3 línies importants pel país. Nosaltres diem reconversió industrial, diem equilibri territorial i impuls a la PIME innovadora. I en aquesta línia diem basats en 3 principis, que seria que hi hagi col·laboració sempre público-privada en aquests projectes, que es pugui col·laborar amb centres tecnològics o universitats i amb la Unió Europea. És a dir, creiem que podem anar a alguns projectes competitius, però sempre que responguin a unes necessitats o unes prioritats de país que marquem i en col·laboració amb aquests àmbits que creiem. És una línia que explorem, molt lligada a la transferència i la innovació, però que pot ser un element que avancem.
per això, com molt bé diu l'Arcadi, com que no tenim prou diners, hem de lligar-lo a o la col·laboració privada o la Unió Europea o alguns agents que ens permetin que aquests recursos competitius siguin més ambiciosos. Molt bé, aquestes últimes intervencions, les que estan demanades i prou, us pregaria que digueu, si és una pregunta, a qui l'adreceu, i si és un comentari, doncs és un comentari. Després el senyor Vallès i el senyor Subirada, i amb això acabarem. Hola, el meu és un comentari, així que serà ràpid. Hem parlat de precarietat laboral, però és que tinc certs dubtes de si sabem de què parlem quan diem precarietat laboral. Perquè, o sigui, les beques de doctorat que convoca la GAUR són 14.400 euros a l'any durant 3 anys. Del primer a l'últim, da igual el que passi durant aquells 3 anys, això vol dir 1.000 euros al mes per aquella persona, per viure a Barcelona, i 3 anys. Publica papers en 3 anys. Segons en el que estiguis treballant, no arribes. O treballes moltíssim, però després et passes 12 hores treballant, arriba l'hora de sopar, i clar, vés a sopar fora, no?, amb 1.000 euros al mes vivint a Barcelona. És que quan parlem de precarietat laboral ho anem dient, però és molt dur. I jo sóc estudiant de doctorat, he fet classes a nens brillants que són els Crazy About Biomedicine, no sé si ho heu sentit, són nens que estan fent batxillerat, són excel·lents, ja tenen interès per la ciència, venen als centres de recerca perquè ja tenen ganes de veure-ho. Sabeu quants volen fer ciència? Cap, perquè se'ls han passat les ganes. Els expliques les teves condicions i aquests nens d'aquí 5 anys hauran acabat la carrera i no voldran fer un doctorat. Doctor Vallès. Un comentari, una opinió. És sobre la conveniència o no de la conselleria. El micro. Ai, perdona, sí. Sobre la conveniència o no de tenir una conselleria de recerca i universitats, jo crec que l'opinió generalitzada dels científics és que sí, per consideracions poètiques, si realment considera Catalunya que la recerca és important, ha de tenir una conselleria, i per qüestions prosaiques. Quan un govern fa un pressupost i es reuneix en aquella sala Tàpies, és bo que el que s'ocupa o la que s'ocupa de recerca tingui una cadira allà. És a dir, crec que respon a una opinió generalitzada. No entenc els punts negatius que deia o les reticències o dubtes del senyor Amat sobre no tenir una conselleria. Per al·lusions? No he posat cap reticència, està gravada la sessió. No he posat cap reticència, ho pots repassar, cap reticència ni cap dubte. El tema era, en el programa no ho tenim, i el tema és si ajuda a aconseguir millor els objectius, però no he dit cap reticència ni cap però ni res. Jo només una cosa en relació al que deia sobre la precarietat. Bueno, és el que jo li intentava dir l'Arcadi abans, quan ens hem aquí enganxat. No, si reconeixem que hi ha precarietat, sí, Arcadi, reconeixem que hi ha talent jove que acaba marxant perquè aquí no hi ha unes condicions prou estables que li permetin no només tenir un projecte professional, sinó també personal, perquè clar, com diu ella, si es passo 12 hores tal, després que haig de sopar i haig de tenir una vida i hauria de sortir i hauria de fer altres coses, no? És a dir, que en aquest sentit, Arcadi, sí que depèn de nosaltres que millorem aquestes condicions, i més enllà de definir la carrera i com entrem i com ens estabilitzem i com ens promocionem, que això ho hem de definir, la llei de la ciència pot ser una opció, hem de veure com eliminem aquesta precarietat i com estimulem altres elements que només siguin els papers en els doctorants. Jo crec que aquí tenim coses a fer i tenim deutes pendents i per això jo no diguis que no n'hi ha, que has dit sensació, dic, home, sensació no és una realitat i ja està, i tu fa 18 mesos o 20 que hi ets, vull dir que tampoc és, però que reconeixem que la situació és precària i que cal millorar-la, perquè em sembla que això és una realitat a crits, sense voler posar culpes a ningú, Arcadi, però crec que és un element que cal millorar i d'alguna manera eliminar del sistema. És a dir, jo estic completament d'acord amb tu i amb ella, que les condicions són les que són i que són duríssimes. I, de fet, tots els que hem fet ciència alguna vegada i hem passat per una beca de doctorat sabem el que costa i sabem això de que quan arribes i has de sopar fora consisteix en baixar al súper, comprar-se una bossa de pa amb Bimbo i una mica de formatge i fer-te un entrepà. Sopar fora mentre comences una carrera científica pot consistir en això i és duríssim.
Però quan ens referim a precarietat, quan sabem de què parlem, quan referim de precarietat, o com tu deies, no ens referim no només a les condicions de beques, que certament encara no es paga prou, ni nosaltres ni l'Estat. Ens referim moltes vegades a que algunes persones que ja haurien d'estar estabilitzades, que després de 3 anys de beca doctoral, després d'un postdoc, després de N anys de fer de professor, han trobat una barrera legal i que no poden ni tan sols demanar una hipoteca perquè no tenen un contracte indefinit. Parlem d'això i intentem solucionar tots aquests aspectes. Hi ha països en què els estudiants de doctorat tenen unes condicions laborals molt millors que les d'aquí. I els professors i tothom. Hi ha països en els que nosaltres ens emmirallem en què el sistema de ciència té per cada una de les etapes unes condicions laborals força atractives. Nosaltres això encara som lluny d'assolir-ho, però hi hem de treballar i en som conscients. I, de fet, el que ha passat, si et fixes en la trajectòria dels últims 7 anys de govern, és que aquestes condicions, en tots els nivells, han anat a poc millorant. No han millorat ni de lluny el que voldríem, ni de lluny, però el problema certament hi és. No només el que tu deies, del tema de l'estudiant de doctorat, que ho passa malament per treballar, fa més hores que un rellotge i que encara quan surt algun dia amb els amics li diuen sort tu, que jo sóc menys que mileurista. No, sinó que quan aquest estudiant de doctorat acaba, què fa? Nosaltres li posem una beca postdoctoral de Gaur, però quan acaba aquesta beca, què pot fer si vol continuar la ciència? Pot començar una plaça d'interí que ara mateix on el durà. Part del nostre enfrontament amb les polítiques de l'Estat, anem de la mà col·laborant, col·laborar és bo, tal com tu deies abans, anem de la mà de la Secretaria d'Estado de Desarrollo i Innovació de la CEIDI, perquè quan nosaltres diem això té culpa l'Estat, no hem de pensar que imaginem l'Estat com una caixa negra que simplement ens fa la punyeta, no. Hi ha una divisió molt clara. La gent que es cuida de la recerca a l'Estat, els rectors de les universitats de tot Espanya, ja voldrien, com nosaltres, una taxa de reposició molt més alta que la que hi ha, per poder estabilitzar els milers de persones que estan en precari i que no saben si tindran feina al setembre que ve. Això és un problema que hem de solucionar i no el podrem solucionar fins que no torcem el braç del senyor Montoro. Senyora Ballester. Sobre el drama de la precarietat laboral, perquè ja ho hem qualificat de moltes maneres, hi ha un drama per sota també, que és la precarietat laboral no només en la docència sinó arreu, i el que com a mínim proposem i com a mínim el topall des del que no s'ha de baixar mai és un mínim interprofessional de 1.200 euros com a mínim, independentment de que després dels convenis i les particularitats de la recerca aquí n'hi hagin, però ja parlem de precarietat laboral en tots els àmbits, no les que parlem només de la recerca. Reducció d'hores laborals, i aquí hem de posar-hi el topall, ens hem de saber administrar i hem de dir que la jornada laboral no pot passar ens agradaria de les 30 hores, però com a mínim en aquests moments de les 35. Proposem també perquè l'any sabàtic retribuït, hauríem de tendir cap aquí i crec que aquesta és una solució que la proposem en tot el teixit laboral, però crec que en l'àmbit de la recerca i en l'àmbit de la ciència allò que parlàvem del benefici social, aquest any sabàtic retribuït pot donar molts beneficis en l'àmbit de la recerca, beneficis socials, i després erradicar la temporalitat i per descomptat, per molt que costi aquest conveni que està costant molt de sortir, però garantir la continuïtat de la carrera investigadora, per molt que costi i per molt que després haguem d'anar al detall per la particularització, però el sòl sòlid que hem de trepitjar tots és com a mínim garantir aquesta continuïtat. Queda l'última? Sí. Bueno, la pregunta és d'en Francesc Subirada, però m'ha insistit que respongui ràpidament. Ja ho sé, que responc ràpidament sobre la precarietat. En som uns quants de la meva edat i potser una mica més grans que hem fet el doctorat sense beca. Això avui dia és impensable, afortunadament. És cap on hem d'anar, però jo vaig fer 4 o 5 anys de doctorat treballant en una escola als vespres perquè no hi havia prou beques per tothom. Afortunadament en aquest punt ja no hi som. O tenies beca del Ministeri o no tenies res, ara tenim recursos, afortunadament hem d'anar millor, òbviament. Jo volia aprofitar... Comentari o pregunta? És un comentari i dades. Crec que les dades són molt importants. Tanca la sessió, senyor Subirada. No, sisplau, que la tanquin ells. Però jo volia només fer un comentari. Jo crec que tots estem d'acord en que el sistema de recerca català és un sistema d'èxit. I té moltes raons, però la raó fonamental és el consens polític.
i estic content perquè veig que aquest consens polític seguirà durant uns anys. Sense aquest consens polític, tot el més fracassaria. Us vull donar només 2 tipus de dades per lo que s'ha parlat aquí. S'ha parlat d'atracció de talent o no atracció de talent, o gent que treballa a la recerca o que no hi treballa. Des de l'any 2008 a l'any 2016, fons de l'Institut Nacional d'Estadística, la població ocupada a Catalunya ha passat de 3.492.000 persones a 3.202. O sigui, s'han perdut 300.000 llocs de treball. La població ocupada en recerca i desenvolupament ha augmentat en aquest mateix temps. I ha augmentat en números absoluts i el percentatge de població d'RD ocupada ha passat de l'1,33 a l'1,45, des del 8 al 16. Primera dada. Segona dada. Catalunya en aquests moments, perquè el que jo digui que sóc bo no serveix per res. L'important és que tu em diguis que ets bo quan ets realment independent de mi. Catalunya és l'1,5% de la població europea. Amb Horizon 2020, que és la part més competitiva de finançament competitiu europeu, rebem el 2,7. Sent l'1,5, rebem el 2,7. I dins del programa més competitiu d'Horizon 2020, que és l'IRC, rebem el 3,2. Sent l'1,5, rebem el 3,2. Això, en termes espanyols, és interessant de comentar també. Nosaltres, en termes espanyols, rebem dels IRCs, que són els més competitius, rebem el 52% de tot el que rega l'estat espanyol. Amb Horizon 2020, que és una mica menys competitiu, rebem el 30% de tot el que rega l'estat espanyol. En canvi, curiosament, quan anem a los planes nacionales, rebem el 20%. Amb la qual una persona en formació científica com jo ha de concloure que és més competitiu competir a l'estat espanyol que a Europa, perquè ens va pitjor. Només és aquest comentari. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha una cosa molt, molt breu referida a tu. Quan jo em queixava de les meves condicions de doctorat, el meu director de tesi feia una cosa que em feia molta ràbia, que és el que acaba de fer la Montse. Feia una cosa que em feia moltíssima ràbia, perquè nosaltres no només no teníem beques, sinó que a més per entrar al laboratori havíem d'apartar les rates. I és veritat. El fet que ara estem millor que no pas fa 10 o 20 anys no ens ha de fer perdre de vista ni per un minut que els problemes que tenim ara són reals i que hem de treballar per solucionar-los. Molt bé, Arcadi. Bé, com diu el senyor Subirada, Estic encantada. bàsicament, Tenim problemes. la impressió que m'ha fet a mi moderant el debat és que vostès sembla que discrepin, però bàsicament estan d'acord en quasi tot, excepte en un punt insalvable. Però vaja, o sigui que hi ha una capacitat de consens que els animo a explorar en aquesta propera legislatura. Gràcies. Moltes gràcies per haver-nos aclarit les coses. Esperem que aquesta part de la butlleta de votació s'hagi il·luminat i sapigueu més que abans que podíeu fer. Parlant d'innovació, podeu complementar el que s'ha dit aquí a la taula amb un treball que han fet un grup de científics joves que es diu Scientist Dating Forum, en el qual han fet 10 preguntes a diversos, o sigui, les mateixes llistes, preguntes sobre 10 temes crítics de ciència. Això ho trobareu penjat en aquests moments a la llista de l'ACCC i a partir d'aquí podeu estirar el fil i seguiran publicant coses. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins l'any que ve o fins d'aquí 4 anys, ja veurem. Esperem que fica aquí a 4 anys. Supongo que sí, no també per la